Bona tarda, benvinguts a l'Ebre Notícies Esports. La Unió Esportiva Rapitenca competirà la propera temporada a Primera Catalana, després d'estar-ne només una, a Segona. L'aturada prematura de les competicions i la posterior resolució de la Federació Catalana de Futbol va fer que el conjunt rapitenc pugés com a segon classificat. Amb la incertesa de no saber ni quan ni com començaran les competicions, avui parlarem de com la rapitenca ha viscut esta aturada de la competició i de com afrontar el futur més proper. Tot això amb el seu president, Hernán Subirats. Bona tarda, Hernán. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres en directe al canal Terres de l'Ebre. Hola, bona tarda. Gràcies a vosaltres. Econòmicament, l'aturada ha afectat a tot el teixit esportiu català, ha afectat a clubs de futbol, de bàsquet, d'handbol, a totes les associacions. Com li ha afectat a la rapitenca com a... A veure, econòmicament, nosaltres l'avantatge que vam tindre és que una vegada es van acabar les competicions, tot el que era tema econòmic se mos va aturar també. D'esta manera, no vam tindre les despeses que haguéssim pogut tenir si la competició hagués continuat. Per altra banda, a nivell d'ingressos sí que això ja varia, perquè tema quotes de socis haurem de preparar alguna cosa de cara a aquesta propera temporada per als nostres partits que no s'han disputat. El mateix passa en quotes de futbol base, però la sort que tenim és que tant patrocinadors com l'Ajuntament en qüestió de subvenció ens ajuden una temporada més, i en aquest aspecte no teníem cap ingrés extra a nivell de cantina o de barra de festes, etc., que ens pogués ajudar tampoc de cara a aquesta propera temporada, i per tant, econòmicament, més o menys, encara ho hem pogut salvar una mica. I pel que fa a la confecció de la plantilla de la cara vinent, com ha afectat el parón? Ha sigut un mercat que s'ha mogut molt ràpid. Com ho heu viscut des del club rapitenc? Sí, ràpidament. A més, va ser tan pront es va decidir que no es continuaven les competicions, i una vegada ja se va resoldre per part de federació com acabaria tot el tema de cara a la temporada que ve, sí que és veritat que cada any m'ha donat la sensació personalment que el mercat s'anava movent encara més ràpid. I d'aquesta manera també ens hem hagut d'anar movent. Hi havia jugadors, i de fet encara hi ha ara jugadors que estan esperant a veure com anirà la temporada vinent per a moure's en una categoria, esperem que superior, o si se pujava, continuar renovant o no en la rapitenca, com han sigut alguns casos, i això també ens ha fet una mica variar també els plans de principi de temporada a nivell de planificació esportiva. El cas d'un d'aquests que va estar esperant, que primer va renovar, que després no ho va fer és Ferran, i a casos ara com Rafa Llop o Ricardo, que podrien marxar equips superiors. Això, a ulls des de fora, pot semblar que en aquell moment la rapitenca no tingués ben planificada la temporada o no sàpigués què fer en cas que pugés de categoria o no. Però realment, a l'hora de gestionar-ho, això segurament era molt complicat fer-ho i molt complicat treballar. Correcte, aquí hi ha dos factors. El factor personal, el factor del jugador com en la seva família, en la seva feina, etc., que això està intentant, depenent dels desplaçaments que pot suposar un Primera Catalana, el que pugui suposar un Segona, i després està l'apartat esportiu, que és la promoció del jugador, d'intentar de forma natural jugar el més amunt possible. A més, estem parlant de jugadors que tenen qualitat i que han demostrat aquesta qualitat aquesta temporada Segona Catalana. Llavors, hi ha hagut jugadors que sí que ens han dit que s'esperaven a la resolució abans de donar-nos a nosaltres, que érem la primera opció, però que si estiguéssim a Primera Catalana no renovaríem per aquests fets personals. I en el cas de Ferran, que comentaves, sí que primer ens va donar la paraula, ens va donar permís, a més, de publicar-ho, que si no, no ho haguéssim publicat, naturalment, però al final s'ha d'entendre també la qüestió personal de Ferran, totalment comprensible, i per això m'han tingut el jugar a Segona Catalana. En quin punt se troba ara la plantilla? Ara estem aproximadament sobre les 16 fitxes, 16 jugadors que tenim més o menys confirmats. Estem esperant, clar, no hi ha fitxatges fins que no poguéssim presentar les fitxes, però sí que hi ha aproximadament 16 jugadors que ens han donat la paraula. Estem parlant que ens fan falta 3-4 jugadors per acabar de confeccionar la plantilla del primer equip. Hi ha hagut jugadors que han marxat. Un ha estat Ivan Gasparín, capità, jugador de la Ràpita, molts anys del planter, ha marxat. Va fer una entrevista que explicava algun tipus de descontent en la situació de la rapitenca en general. Què et va semblar la seva marxa? Com ho ha afrontat el club?
No vaig llegir l'entrevista. De fet, trobo que bueno, les seves raons tindrà Ivan per a deixar el club, se li va proposar continuar. Tinc entès que se li proposava, possiblement l'oferta no era del tot dolenta, però clar, t'estic parlant que jo no vaig estar en aquelles reunions, per tant, t'estic parlant d'una banda de la història, no? Justament, però si ell considera que no estava a gust al club i per qualsevol motiu, naturalment, el més normal i el millor que podia fer era marxar, clar. Han arribat d'altres jugadors nous a la Rapitenca. Què en penses de la plantilla? Creus que és de moment l'adequada, la Diana és millor plantilla que la de temporades passades per competir a Primera Catalana? Estem parlant d'un equip molt jove, sobretot jugadors que tenim l'esperança que exploten precisament aquesta categoria. I trobem que tal i com mos podem pensar que pugui arribar esta Primera Catalana en un grup reduït, en potser menys partits, creiem que són un grup de jugadors que ens poden donar l'objectiu al qual aspirem, que és mantindre la categoria. Com te comentàvem, ens falten 2-3 posicions, perquè sí que és veritat que hi ha alguns llocs al camp que encara fluixegem o que encara ens fa falta acabar de cobrir. També hem estat mirant en Carlos Rodríguez pel filial, per les places que també ens puguen servir de cara a tindre una plantilla de 18-19 jugadors. I d'aquesta manera, pues, esperant també el fet de Ricardo i de Rafa Llop, jo trobo que podem tindre una plantilla prou competitiva com a mínim per aconseguir l'objectiu aquesta propera temporada. A banda pel que fa a la confecció de la plantilla, els jugadors que puguin arribar, que puguin acabar sortint, el no saber quantes jornades tindrà la temporada següent, en si us haureu de desplaçar fora o no de les Terres de l'Ebre, afecta també el tema de patrocinadors, el tema de planificar entrenaments, el tema d'obtenir ingressos? En principi patrocinadors no, perquè quan ho lliguem a un parell de temporades i per tant ja estarien lligats de cara a aquesta propera temporada. Sí que hem mantingut en algunes converses, estan contents amb el patrocini de la Rapitenca i fins i tot voldrien ampliar aquest període més enllà. Per tant, les converses que tenim amb els patrocinadors són bones. Te comentava ara parlat de l'Ajuntament també i en aquest cas l'Ajuntament també ens ajuda en la subvenció i això està aprovat de principi d'any, per tant tampoc no té per què variar-nos. A nivell planificació esportiva, varia moltíssim. Actualment no fem entrenaments, el camp és municipal, estem supeditats al que ens puguem anar primer l'Ajuntament a nivell de qüestions de seguretat i diversos protocols, ja sigui des de vestidors fins a material esportiu a l'hora de netejar-lo. Però sí que vam parlar amb l'entrenador i si ell ho trobés convenient, doncs en aquest cas faria la petició a l'Ajuntament, petició corresponent per a poder-ho entrenar. Però com encara no sabem, és això, encara no sabem quan pot començar tot, acabaríem fent potser algun tipus d'entrenament per a començar, però tampoc no agafaries un ritme de pretemporada, per dir-ho així. Si no m'equivoco, a partir del gener del 2021 s'obriria un procés electoral, diguéssim, a la Rapitenca, amb la possibilitat de presentar candidatures. Quina és la teva opció a hores d'ara? Seria tornar-se a presentar, fer un pas a banda? Com està la situació institucional dintre de la Rapitenca ara mateix? El 30 de juny del 2021 acaba el nostre mandat, serien els 4 anys, i a partir d'aquí ha d'obrir-se aquest període. Nosaltres el volem avançar al gener, ja no per a fer el relleu, sinó el relleu se faria per dia 1 de juliol del 2021, això sí, però considerem que és beneficiós, si mai hi hagués alguna alternativa, o inclús nosaltres per a la continuació, tindre-ho clar ja a principi d'any. D'aquesta manera ja més o menys ho podríem començar a planificar una mica, ja sigui nosaltres com una altra directiva. D'aquesta manera hauríem de seguir els passos, obertura de candidatures, si hi haguessin eleccions, etc. Nosaltres sí que és veritat que encara ens ho estem més o menys plantejant. Ha sigut un any una mica atípic, tant esportiu com a nivell d'entitat, i sí que ens estem encara una mica plantejant de mirar la continuïtat o no de la directiva. El que també trobem que seria bo per a l'entitat és que també hi haguessin diverses opcions. Si mai algú volgués fer un pas endavant i precisament trobés que pot ficar-se al capdavant, jo com a soci seria dels que més content estaria, perquè sempre ha sigut d'un en un, no? Una única candidatura que s'ha ratificat a l'Assemblea. També te diré, si este projecte que es presentés damunt la taula vingués de qui vingués, i així ho he manifestat alguna vegada, jo com a soci veigués que és favorable per a l'entitat,
ni jo ni la directiva segur que seríem un impediment per a que aquestes persones se posessin al capdavant del club i el tiressin endavant, ni molt menys estem agarrats a la cadira i anem en busca de lo millor per a la Rapitenca. La temporada passada, segona catalana, vam tenir molts derbis ebrencs, això va fer que les grades en molts de partits tinguessin molt bon aspecte. Ara aquesta situació a primera canvia, només hi haurà tres equips ebrencs, la Rapitenca, el Gandesa i l'Escó. Què haurà d'oferir la Rapitenca per a que la gent torni a anar al camp, torni a enganxar-se al futbol? Pues, ser un futbol atractiu. Acaba sent això, no? La sensació que teníem que veníem d'abans i quan vam baixar de categoria, potser a nivell de socis, era que ens havíem acomodat massa potser a la categoria i que tenies aquell objectiu que portaves molt de temps aguantant la categoria. Ara aquest objectiu ve donat a que precisament és l'últim any de mandat i tampoc no volem carregar econòmicament a qui pugui ficar-se després en qüestió d'intentar pujar, però jo trobo que s'ha d'intentar oferir això, no? Sobretot jugadors, a ser possible, majoria de Terres de l'Ebre, i a partir d'aquí intentar un futbol que pugui ser atractiu per a que la gent pugui tornar a la Devesa. I si pot ser il·lusionant, encara millor. En això, un dels que sí que ha renovat és l'entrenador, Joan Ramon Sancho. Ha marxat Subi el segon, ha arribat Ernest. Com és d'important a hores d'ara el tècnic? Nosaltres li donem importància al tècnic, perquè a més a Sancho el vam descobrir una mica quan puja al filial, que es fa càrrec del filial a quarta catalana, ell puja a tercera i el manté allí, i el descobrim una mica a nivell de grup. Després a nivell futbolístic, clar, també ens pot oferir, en aquest cas, el que ens va donar l'any passat a segona catalana, ja estàvem allí dalt. No li llevarem mèrits tampoc a la resta del cos tècnic, en aquest cas a Subi. Però trobem que el seu home de la casa, un jugador que ha sigut capità de la Rapitenca, que es coneix el club, que sap les mancances que tenim i sap també les virtuts que tenim com a club, ho veiem en l'aspecte de poder transmetre certa il·lusió de cara a l'entitat als jugadors que ens venen. No descobrirem res als que ja són veterans, però sí en aquesta nova fornada que ens puja de poder-los entrar una mica en la il·lusió també de la Rapitenca i de sobretot treure-li més suc al jugador de cara a poder defensar els colors. Has parlat abans del filial, t'hi pregunto ara també pel futbol base. La federació va resoldre que no hi hauria ni ascensos ni descensos. Ha sortit una plataforma Units pels Ascensos, impulsada per Edu Albacar d'aquí les Terres de l'Ebre. Què en pensa la Rapitenca tant de la resolució de la federació de que no hi haguin ascensos, de la il·lusió d'esta plataforma en aconseguir revertir-ho? Quina és la posició de la Rapitenca? Per una banda, clar, la resolució, per una banda, a nosaltres a nivell de club, ens beneficia en un sol equip. Dels set que teníem a preferents, només n'hi havia un en posició de descens, per tant, només un seria este tema de... Si hi haguessin ascensos, tampoc no ens haguessin perjudicat en aquest aspecte. Per tant, a nivell de club tampoc no ens perjudica massa. Sí que és veritat que a nivell Terres de l'Ebre ens veiem beneficiats en la pujada del juvenil del Tortosa, per tant, hi ha un equip més a preferent i això jo trobo que és bo per a les Terres de l'Ebre, el de sempre, com més equips, ja no solament futbol base, sinó també amateurs, com més equips poguessin tindre les Terres de l'Ebre en superiors categories, trobo que és molt bo per al territori. I sí que és una llàstima que, en el cas del futbol formatiu, perquè el Bacar està dins de la plataforma, és una llàstima perquè tenia molts equips posats en primera posició, si bé que després la delegació de les Terres de l'Ebre, si no m'equivoco, és l'única de Catalunya que per a pujar preferent has de fer una lligueta, vull dir que no solament estan ells, sinó que també hi haurien altres equips que també tenien la primera plaça a les seves respectives lligues. Però a nivell institucional, nosaltres, ja no per aquesta plataforma, ja no per qui pugui estar i els clubs que s'hi puguen sumar, però sí que és veritat que quan vam tindre la conversa amb Joaquín del Pino, i per la situació anòmala que ens trobem de cara a la pandèmia i que és una cosa totalment extraordinària, li vam comentar l'aspecte a nivell de club que a nosaltres ens afavoriria, sobretot a nivell del primer equip, que poguessin hi haure ascensos i no descensos, però que igualment entendríem i respectaríem totalment la decisió que prengués Federació. I per tant, a l'hora de respectar-la, ens mantindríem al marge respecte a qualsevol comentari o qualsevol, en aquest cas, plataforma que podrien sortir. Entenc que nosaltres, com a club, estem prenent mesures extraordinàries en certs aspectes i demano als socis que ens entenguin sobre aquestes mesures. Suposo que també se'ns demana als clubs una mica des de federació. Bé, doncs, amb aquestes paraules de
Hernán Subirats, el president de la Rapitenca. Nosaltres deixem per aquí avui el Ebre Notícies Esports. Tornem demà amb més informació esportiva. Moltes gràcies i fins demà.